La central nuclear Vandellós 2 es va desconnectar de la xarxa elèctrica a les 12 de la nit de divendres per iniciar la 20a recàrrega de combustible i els treballs de manteniment previstos, que donaran pas a un nou cicle d'operació de 18 mesos. En aquesta parada està previst dur a terme més de 8.500 ordres de treball, la majoria de les quals corresponen a treballs de manteniment preventiu i inspeccions, i el pressupost de les quals s'ascendeix aproximadament a 20 milions d'euros. Durant la 20a recàrrega de combustible, Vandellós 2 duplicarà la plantilla que habitualment treballa a la central. D'aquesta manera, al voltant de 1.000 professionals d'unes 40 empreses col·laboradores, la majoria dels residents a la demarcació de Tarragona se sumaran a la plantilla que treballa a la central.